Hem convidat a dos empresaris que veuen la situació política d'una manera molt diferent. El Cercle Català de Negocis creu que una independència de Catalunya seria positiva per l'economia. Empresaris de Catalunya creu tot el contrari. Hi ha aquesta qüestió pel mig de si hi ha empreses o no hi ha empreses que marxin de Catalunya per culpa d'aquesta qüestió. Hem preparat unes dades, ara us les explicarem. Però que aquest tema, el d'una hipotètica independència de Catalunya i l'efecte que tindria sobre l'economia, és un debat obert en aquest moment en el món empresarial. En tenim un exemple d'aquesta mateixa setmana. El Cercle d'Economia. Jorge Gallardo, que és president de Laboratoris Almirall, responia així a la pregunta de si tenia por a la independència. Ni CUPs, ni històries, ni Junts... Escolti, jo és la meva companyia, 73 anys, i clar, resulta que si jo estic fora d'Europa, no estic a l'euro, tinc que pagar una tarifa per exportar els meus productes a les meves filials, etc. Això, escolti, ni investigació, ni empleu, ni res. I això és tot el que vaig dir. I tot el demés no m'interessa. M'interessa la meva companyia, que la família ens ha costat molts anys. Aquests 73 anys, aquesta és una companyia catalana, d'arrels catalanes, que hem creat empleu de qualitat, hem pagat tots els impostos, no ens hem emportat res a Andorra, hem pagat tots els impostos, i a nivell personal i a nivell de companyies. Així que a mi ningú em pot donar lliçons de catalanitat ni d'apujar aquí. Albert Pont, president del Cercle Català de Negocis, bona nit. Josep Bou, president d'Empresaris de Catalunya, molt bona nit. Molt bona nit. Deia ara el senyor Gallardo, l'escoltàvem en aquestes declaracions que feia en una conferència al Cercle d'Economia, que no vol sentir parlar de la independència, que ell mira per la seva empresa i que això ara li sembla que no li convé. Vostè què li diria, senyor Pont? Doncs jo li diria que ha de mirar més enllà de la seva empresa, que moltes de les coses que estan passant a l'economia tenen repercussió directament a les empreses catalanes. Quan parlem de manca d'inversions en infraestructures, quan diem que l'estat espanyol incompleix sistemàticament la previsió d'inversions en infraestructures, per exemple, això té una repercussió directa a la nostra economia. I que comencin a fer números, a quantificar-ho i veuran com els resultarà canviar completament de model polític. Vostè, senyor Bou, deu estar d'acord amb aquestes impressions que ara escoltàvem del senyor Gallardo, potser, en el sentit que això de la independència serà un problema per a les empreses. Sí, abans de res volia dir una cosa, senyor Coral. Endavant. En primer lloc, dar-li les gràcies, en nom d'Empreses de Catalunya, perquè hem estat a moltes televisions, però mai aquesta. Home, no. A TV3, aquí no hi hem estat mai. Bueno, m'ha costat trobar-hi perquè no Aquí sabia el ni plató on vol dir, no? Perquè vostè l'any passat em sembla que aquí en el .cat em sembla que hi va tenir una participació. Jo vaig estar en una habitació d'un hotel, em sembla, Hotel Vela, potser, amb el company. No us queixeu tant que vau estar en un debat precisament. Em queixo molt perquè jo soc català, també soc català i hauria de sortir més vegades, tinc la impressió, perquè us asseguro que Telecinco, Antena 3, la U, a tot arreu hem sortit i per això el senyor Coral li dono les gràcies. Això en primer lloc, perquè penso que avui podrem escoltar tots els és de la màxima decència. Les gràcies, perquè estic encantat d'estar avui aquí, perquè aquesta també és la meva teologia pública. Sens dubte. Estic totalment d'acord amb el senyor Almirall, oi, el que ha dit, perquè ell és un empresari, i jo també ho soc. I els empresaris ens preocupa realment l'empresa. Ens preocupa una cosa que fa molt feliç a la gent, que és l'economia, més que no pas la política, perquè això, la independència, a mi això m'olora política. I per tant, nosaltres ens cuidem del que ens interessa de veritat, és que funcioni l'empresa, tirar endavant, fer camí. A la llarga nosaltres, és clar que estem bé, però donem molta vida, paguem molts sous. Vull dir, sabem el que és el món de l'empresa. I per tant, barrejar una cosa amb l'altra de cap de les maneres. I per últim dir que nosaltres, des d'Empresaris de Catalunya, creiem que el separar Catalunya d'Espanya senzillament és una cosa negativíssima. Diré més, a nivell econòmic, a la llarga seria una tragèdia, i també probablement a nivell emotiu. Deixi'm que li pregunti una cosa, senyor Bou, perquè ara ho estàvem comentant amb la vicepresidenta, que ens estava explicant aquestes dificultats que té el govern de la Generalitat per fer front als seus pagaments. I aquesta setmana hem sentit el president Mas dient que això és un càstig no només als catalans que van votar independència, sinó a tota la població. Vostè se sent agredit pel govern espanyol quan veu que no arriben aquests diners que necessita tanta gent? Jo no sento agredit per cap govern. Per cap, en principi per cap. Torno a dir, els empresaris tenim una forma de veure les coses molt senzilles, molt. I per això estem vivint i estem subsistint en situacions molt complicades. Aviam, jo penso que el que es pretén aquí no és pas castigar que hagin votat d'un color o de l'altre. És la meva opinió. Jo penso que el que es pretén aquí és verificar, ni controlar inclús,
ni intervindre, però sí verificar aquests diners que han de venir a Catalunya que siguin destinats pel que han sigut donats al FLA. Entenc que és aquesta la qüestió, i no altres. Escolti'm, aquests 2.000 milions que es deuen al sector sanitari, aquests 330 milions als farmacèutics que ho acabo d'escoltar, aquesta gent, escolti'm, ha de cobrar aquesta gent, m'entén? Ha de cobrar, això és molt important, i després si en queden per altres coses. Vostè se sent agredit, senyor Pont, per aquesta actitud del govern espanyol? Jo em sento agredit no per aquesta actitud d'ara, sinó des de ja fa molts anys. És a dir, portem una relació entre el govern central i la Generalitat de Catalunya que és extremadament tòxica i no és d'ara, és de sempre. És a dir, als anys 90, als primers anys 2000, quan hi va haver una etapa d'expansió econòmica, de creixement des de Catalunya, des de les institucions de la societat civil, empresarials, econòmiques, manifestàvem el nostre rebuig, el nostre recel a un model de creixement que s'ha evidenciat que era completament erroni, que era completament obsolet i que ha estat realment nefast per l'economia. Denunciàvem concretament qüestions com l'eix radial, la concepció radial de les infraestructures que ha acabat fent tant de mal i sobretot un model econòmic fonamentat amb economies, amb mercats completament regulats, amb empreses que depenen del Boletín Oficial del Estado i avui, precisament, aquesta setmana hem conegut que una empresa líder en el seu sector, com Abengoa, fa concurs de creditors, acabarà fent concurs de creditors i això demostra que d'aquestes empreses que depenen de l'Estat acabaran fent fallida, no totes, però bastantes, per un motiu. Perquè són empreses que depenen de l'administració pública, depenen de la contractació pública, depenen de les subvencions, depenen moltes vegades d'amiguismes, allò que diu el senyor Bou, que des de l'empresa no es fa política. Des de l'empresa es fa negocis amb polítics i, per tant, es fa política. Des de la llotja del Bernabéu, per exemple, se'n fa de política. I Abengoa representa un model de l'Espanya que nosaltres no volem. Deixi'm que parlem d'aquesta qüestió. No sé si vostès des del Centre Català de Negocis tenen informació sobre del fet que hi hagi empreses que estiguin marxant de Catalunya per la qüestió política. A veure, els estudis que hi ha i els estudis que es maneguen des de la Generalitat, per exemple, ens diuen que efectivament hi ha deslocalització d'empreses. La deslocalització d'empreses ha existit sempre i és un flux constant. No és que només marxin de Barcelona, de Catalunya, per anar cap a Madrid, no és això. Igual que han marxat unes 700 empreses de Catalunya per anar a altres comunitats autònomes, aquest mateix any també s'han instal·lat 700 empreses d'altres comunitats autònomes a Catalunya. Miri, ara ho repassarem, però m'agradaria saber la seva impressió. Vostè creu que hi ha empreses que estan marxant de Catalunya per la qüestió política? Jo crec que hi ha empreses que marxen de Catalunya i això és un desastre. Hi ha diverses causes. La política, i tant que ho és. Jo soc president d'Empreses de Catalunya i puc, en aquest cas, parlar amb propietat. Deixi'm que li expliqui unes dades que hem trobat, que són les més actualitzades que hem trobat. Ens les ha cedit Accessor, que és la primera agència de rating espanyola. Estan vinculades al 2004, perquè són les úniques que en aquest moment hi ha tancades del tot. Mirem què va... Ai, del 2014, perdó, que són les que estan tancades en aquest moment, l'any passat. Mirem què va passar en 3 comunitats diferents. A Catalunya, el 2014, hi va haver 987 empreses que van traslladar les seves seus socials cap a altres punts d'Espanya. La seu social, que no vol dir físicament l'empresa ni els seus treballadors. I quantes empreses es van establir a Catalunya? Doncs 602. D'Andalusia, l'any passat, van marxar 668 empreses i en van arribar 483. Aquí, doncs, també hi ha moltes empreses que van decidir canviar la seva seu social. Tant en el cas de Catalunya com d'Andalusia, la majoria de les que van marxar ho van fer cap a Madrid. Mirem què va passar en aquesta comunitat. Doncs l'any passat hi van entrar 1.944 empreses noves i en van marxar 1.388. És la comunitat on més empreses estableixen la seva seu social i hi ha diversos factors que podrien explicar aquest fet, sobretot que és la capital espanyola, Madrid, i que té una millor fiscalitat que altres zones de l'Estat. Encara no hi ha dades definitives publicades del 2015, però el que des d'Accessor ens han dit és que fins ara han traslladat la seva seu fora de Catalunya 683 empreses. Es nota, doncs, un lleuger increment respecte de l'any passat, però no consta que en cap cas cap d'aquestes empreses hagi explicitat que el motiu del canvi sigui la inestabilitat política a Catalunya. O sigui que fa l'efecte que el flux empresarial té una lògica pròpia que en principi no depèn de la política. Aquí heu tocat un tema clau, que és el de la fiscalitat, i això és fonamental. Catalunya està molt perjudicada per un sistema de finançament autonòmic i fa que aquí acabem tinguent 7 punts de diferència amb l'IRPF respecte a Madrid. Per tant, fins i tot seria bastant raonable pensar que és un avantatge competitiu que té Madrid respecte a Barcelona. Ara,
també des de Catalunya hem de fer una mica d'autocrítica i veure que aquí hi ha una major burocràcia a l'hora de constituir empreses que no pas la puguin tenir altres comunitats autònomes. I, per tant, això també hem de fer una mica d'autocrítica i entendre-ho. Però, fonamentalment, les avantatges competitives que té Madrid pel fet de ser seu del govern central són brutals. Pensem, per exemple, que l'any 2009 el 87% de les subvencions que el govern central va donar a empreses privades del sector serveis ho va concedir a empreses amb seu a Madrid i el 0,4% amb empreses amb seu a Catalunya. Per tant, és òbvia que aquestes qüestions determinen la ubicació de les empreses. Senyor Bou. Sí, Madrid, la veritat és que fa molts anys que ha sigut capital. Apel·lar amb això en aquests moments, vull dir, alguna cosa està passant aquí. I el que està passant aquí és molt curiós, és que cada vegada que el poder polític nacionalista creix, decreix el poder econòmic de Catalunya. Això és matemàtic, i això ens ho hem de pensar. Però això és una realitat absoluta, perquè el PIB de Madrid ens ha atrapat. I no ho havia fet mai, I tenim un autogovern impressionant, i fa 20, 30, 40 anys de cap de les maneres és així. I tenim un poder econòmic que no tenim ara. Aviam, accessor, continuem amb això, jo ho completaria. Nosaltres tenim les dades, evidentment, perquè amb aquesta gent creiem que són professionals, a vegades s'accepten, a vegades no s'accepten. Si vostè creu que Accessor és digna de ser mentada, doncs jo continuo. Miri, 3 anys, aquests últims 3 anys, s'han deslocalitzat unes 1.000 empreses aproximadament l'any. Exactament són 3.121 empreses. Han sortit. Però n'han entrat... Clar. Sí, perdoni'm, jo aquí no vindré pas a mentir. No. Jo soc empresari i a mi, escolti'm, jo el que vull és que això... No, esclar. No li dic que menteixi, li dic que també hem de donar les que arriben. És que m'està dient... Deixi'm acabar perquè no me n'agafarà amb ningú. Ja li dic jo perquè, bueno... En fi, el dia que ho hagi fet malament, jo deixo la presidència d'Empreses de Catalunya, m'entén? Jo tinc un criteri molt clar del que hem de fer. I han entrat 2.000. Sí? Hi ha un saldo negatiu, i això és lamentable, de 1.121 empreses. Però el que és important és la mida, és considerar la mida de les empreses, també. Sí, però és que això no ha sigut mai així. Hi ha una qüestió que és fonamental. Catalunya, entrant i sortint, sempre han guanyat, perquè han tingut un teixit social, empresarial, de casta. I sobretot amb el que és el sector industrial. I ara estem perdent. Vol dir que alguna cosa està passant aquí. I és veritat, i el senyor Albert deia, Pont, IRPF. Bueno, el 50% de l'IRPF és més car perquè la Generalitat ho vol. M'explico? És més car perquè es va arribar amb un acord amb el govern central, sabent que al final el govern central el que et dona per una banda t'ho treu per una altra. Aplica el 56 perquè els hi sembla aplicar a la Generalitat. Que no ho apliqui. És que en el seu moment hi ha empreses que efectivament... És que estava parlant jo, em xafa la paraula. Acabi, senyor Bou, acabi. Però és que l'impost de societats no res més. Només li xafo la paraula, no... Bueno, doncs ja també ho faré jo. Quan l'impost de societats aquest no es toca, perquè no es permet, si no, probablement aquest també serà més car. L'IRPF ens fa mal. Home, els empresaris, més que tot, ens fa mal a l'empic de la companyia, que és els executius. Els executius a la fulla de salaris els foten una garrotada aquí, que esclar, tenen ganes de marxar també. I aquesta és una de les causes, no solament la causa política. I acabo. Miri, aquí hi ha 230 empreses que han marxat. Això ha sortit publicat a Expansión. Aquestes, que denuncien Expansión si és mentida, aquests han marxat perquè ho han dit ells. Ara, preguntis quina és la causa, no ho diran pas. No veu que marxar no vol dir arrencar l'empresa, vol dir deslocalitzar moltes vegades la sede o el tema fiscal. I, per tant, no diran de cap de les maneres que el que tenen és temor al futur, a la incertidumbre jurídica i política que causa el govern de Catalunya. Aquí s'ha de poder especificar que quan les empreses catalanes, les empreses catalanes s'instal·len a Madrid busquen uns altres rendiments, unes altres avantatges competitives que aquí no es poden oferir, donada la situació econòmica política que hi ha, hem de dir que aquestes empreses que instal·len, per exemple, la seu fiscal i social a Madrid, deixen a Catalunya la producció, la logística, deixen a Catalunya el core business de l'empresa. Amb una Catalunya independent no pots tenir la seu a Madrid si el core business el tens a Catalunya. Per tant, amb una Catalunya independent això quedaria tallat de soc arrel. Tanmateix hem de dir que nosaltres considerem que les empreses s'han de poder instal·lar allà on considerin, han de tenir llibertat per poder instal·lar-se allà on considerin. El que no és de rebut és que s'utilitzi això per una qüestió merament política. Aquí sembla que la independència de Catalunya ho explica tot i de vegades la sensació que dona és que la independència de Catalunya el que està amagant és un estat econòmicament en fallida com és l'estat espanyol. Vostè s'ho ha plantejat, senyor Bou, de marxar amb la seva empresa, per exemple, i canviar de seu social en un altre lloc?
Sí, és que volia contestar. Diu, fallida de l'estat espanyol. Escolta, jo no sé si s'equivoca de país, vostè. Serà fallida de la Generalitat de Catalunya, que està quebrada, però l'estat espanyol fallida. L'estat espanyol té un bono que està pagant... Un bilió, se'l compra ell mateix, senyor Bou. L'estat espanyol ha utilitzat 63.000 milions d'euros. Per això el FLA pot donar. L'estat espanyol ha utilitzat 63.000 milions d'euros. Abans he deixat parlar. Escolti, està com està o no l'he deixat parlar? Està com està o no? D'acord. L'estat espanyol està comprant amb el fons de reserva de la Seguretat Social, amb els 63.000 milions d'euros que hi hem aportat tots els espanyols, està comprant el seu propi deute. I l'està comprant perquè en els mercats internacionals no hi ha qui el vengui, no hi ha qui el compri. Digui'm això, senyor Bou. No sé si vostè s'ha plantejat en algun moment agafar i portar la seu social de la seva empresa en un altre lloc de l'Estat. Home, aviam, jo seria l'últim que faria, sincerament, perquè hi ha casos que són molt sagnants, oi? Hi ha el cas que jo els conec una mica, Vall Companys, perquè, bueno, jo em dedico a elaborar pa i compro farina, i aquesta gent són una gran empresa catalana, lleidatans, oi? Que amb cap de porcs de porcí i aviar pràcticament són els més importants d'Europa, són una gent ferma. Escolta, han hagut de marxar de casa. Això és molt emprenyador, això és molt dur, i ja no dic fin d'enguardants, net d'en Cambó, aquell home de la Lliga Regionalista i Catalana, que va fundar, va transportar el catalanisme d'un tema romàntic a un tema polític. Vull dir, home que té una gran capacitat i història a Catalunya, però aquest senyor també ha marxat a Madrid i té l'empresa aquí. Esclar, marxar sí que a vegades solament és jurídicament, però moltes vegades també, que és el que es fa, no s'arranca d'aquí el que tenim, però s'inverteix allà, Això és una realitat. Jo, en últim terme, em veuria abocat a marxar si es comencessin a donar passes il·legals en contra del manament del Tribunal Constitucional, com per exemple l'Agència Tributària Catalana. En aquest cas, a mi em començaria a preocupar perquè, com a empresari, escolti, qualsevol cosa es pot fer, però dintre de la legalitat, sempre dintre de la legalitat. Però no tancaria els seus forns aquí a Catalunya i s'emportaria el negoci a una altra banda? Ja dic el que faria, si m'ho pregunto, ja li diré personalment, perquè en fi, jo soc el que d'alguna manera, en últim terme, té voluntat a la meva empresa, que sóc l'administrador. Muntaríem botigues a Madrid. De fet, jo ja m'he muntat alguna coseta. Però això no és marxar de Catalunya. Muntar botigues a Madrid està molt bé. I després muntes la fàbrica. I què passa? Tancaria les de Catalunya. No. Doncs aleshores... És que això no és tan fàcil. No és tan fàcil, perquè hi ha casos que amb el traslado està la mort. No es pot fer, hi ha casos que no es poden fer, però hi ha casos que sí. Per tant, en una situació crítica, els que patirien de veritat serien les petites i mitjanes empreses. Les grans no. Aquestes no patirien perquè tenen mitjans. Les altres, com patirien? Doncs que ens baixarien les vendes. Evidentment, en un cas hipotètic d'independència. Baixarien, senyor Pol, les vendes? Senyor Bou, quants economistes hi ha ara, els pocs economistes que hi ha ara que s'han manifestat en contra de la independència de Catalunya, i que vostè, per exemple, s'argumenta amb arguments d'ells, aquests economistes haurien d'haver previst la crisi econòmica, que sí que han fet tancar moltíssimes empreses, hi ha hagut una destrucció de capital brutal a tota Espanya com a conseqüència de la crisi econòmica. Tot el que podem dir de la independència de Catalunya és una pura especulació, a menys que es fonamenti molt bé. Ara mateix el que hi ha sobre la taula és una crisi econòmica de la que ens hem d'en sortir. I ens hem d'en sortir amb tot el capital possible. I això vol dir amb un estat que mai ens en podrem sortir amb un estat que jugui a la contra. Avui hem sabut que una missió comercial d'empresaris catalans que ha anat a vendre a la Xina ha rebut el boicot de la diplomàcia espanyola i hauran de tornar sense haver fet negoci. Amb un estat que juga sistemàticament a la contra no podem anar enlloc. Quantes vegades deu haver passat això i no ha sortit a la llum pública? Deslocalització d'empreses. Aquesta setmana hem sabut que EasyJet, una empresa de bandera del sector de les aerolínies comercials, el 2012 va abandonar Madrid i aquesta setmana hem sabut que s'instal·larà a Barcelona. Escolti'm, les empreses, això de la independència, no n'han de tenir por. Les empreses han d'entendre que tenen una responsabilitat social i aquí hi ha una societat que està patint molt greument la crisi econòmica. Vostè sap que el 31% dels desnonaments hipotecaris de tot Espanya es concentren a Catalunya. Com es pot permetre que el 16%, com es justifica que el 16% de la població, sent el 16% de la població, concentrem el 31% dels llançaments i dels desnonaments hipotecaris? L'empresa té una responsabilitat cap a la ciutadania, si no, no tindria sentit que es paguessin impostos.
No lligo això dels desnonaments amb els empresaris, no lligo. Salvo que els empresaris siguin especuladors o lloguin pisos, o els venguin. Aquí m'he perdut jo, senyor Albert, m'he perdut. Aviam, vostè estava avantposant la unitat d'Espanya a tota la resta. I el principal... Li està explicant això que no ha entès. El principal és el benestar de les persones. D'acord. Escolti'm, d'això en sabem una mica. Jo no sé els treballadors que vostè té ni els fulls de salaris que emet, però jo li garantitzo que ho sé, i sé el que és això. Ho sé perfectament, perquè nosaltres fins ara anàvem molta feina, i ara ens ve gent i us hem de dir que no tenim feina. Vull dir, és molt fotut això, cregui'm, Aquest tema humà els empresaris també tenim cor. Aviam, diu que això de la independència no sabem el què. Aviam, no sabem el què. Sí que és veritat que vostè no pot saber el què, poder. Vostè no ho sabrà el què, perquè vostè parla, d'unes conseqüències o d'uns supostos o d'unes suposicions, però nosaltres creiem profundament... Suposicions avalades per economistes de renom internacional. Sí, miri, ja veurà. Coses molt senzilles. Jo ara puc argumentar moltíssimes coses que vostè sap perfectament que les puc argumentar. La primera és que sortirien d'Europa. Sortiríem d'Europa amb rems. Miri. I quedaríem donant voltes per la galàxia sideral. Escolti, si vol fer gracietes, jo també en faré. No, escolti'm, ara... Si algú sap... Permeti'm que parli jo. Si algú sap... Escolti'm, i tant que sortiríem. I tant, perquè això... Miri. Miri, la senyora Merkel... No, escolti, no, això és així, això funciona així. El senyor Hollande, el senyor Cameron, un nou estat hauria de posar-se a la cua per entrar a Europa. El senyor Obama... El senyor Ban Ki-moon de l'ONU... Escolta, i nosaltres que som empresaris diem el mateix, perquè tant el senyor Juncker com el senyor Barroso han dit el mateix, i això ens sembla una cosa gravíssima, perquè perdríem totes les avantatges de ser Espanya. Escolti, vostè parlava abans que ens anava molt malament. Portem 50 anys creixent i portem creixent el que no hem crescut mai. El què? Vostè té menys edat que jo, però escolti'm, el que hem crescut a les empreses catalanes sent Espanya, el que hem crescut, les avantatges que hem tingut, el mercat de 40 milions de possibles o probables clients que tenim que ho podíem perdre, a vostè li sembla això baladí? O aquestes 27 nacions que tenim, que tindríem aduanes i fronteres, tindrien. Estem acabant. Vull que contesti el tema d'Europa, que ens ha demostrat que seria un problema. Abans voldria puntualitzar una qüestió. Una molt curta. Sobre el dèficit fiscal de Catalunya. L'estat espanyol ja el 2009 va publicar 22.000 milions d'euros i el que s'ha de dir, per cert, és que per cada 1.000 milions d'euros de dèficit fiscal es destrueixen 15.000 llocs de treball. Això vol dir que amb l'actual finançament econòmic, amb l'estat espanyol, mentre Catalunya formi part de l'estat espanyol, destruïm a Catalunya, només a Catalunya, 330.000 llocs de treball anuals. Respecte de la Unió Europea, avui dia Catalunya no és un estat membre de ple dret de la Unió Europea, oi que no? S'apliquen els tractats perquè forma part de l'estat espanyol, evidentment. Evidentment, però s'aplica, Una vegada Catalunya s'independitzi, l'única cosa que ha de fer és declarar-se successor de l'estat espanyol per continuar aplicant tots els tractats signats per l'estat espanyol i en vigor la Convenció de Viena de l'any 79. Si l'ONU diu que s'és estat, si no s'és estat, és un pare que... Una cosa és la ONU i una altra cosa és la Unió Europea. És que els estats venen legalitzats per l'ONU, per tant s'hauria d'anar a l'ONU i després s'hauria d'anar a la Unió Europea. Està clar. El Kosovo fa 15 anys que intenta entrar, i a Espanya ha costat 8 anys entrar com a estat. A la Unió Europea, sent estat, imagina el que costaria a Catalunya, sí. Això està clar que és un tema que en fi, aixeca passions per totes dues bandes i en continuarem parlant perquè és un tema que segur que va per llarg. Senyor Bou, gràcies per haver vingut, ens ha agradat escoltar-lo. Moltes gràcies, i voldria tornar a venir alguna altra vegada perquè jo també soc català i m'agradaria estar aquí. Doncs sí senyor, així ho tindrem en compte. Senyor Pont, moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, molt bona nit.